ja m'apareix una cosa molt greu. Per dues coses. Primera, perquè no se pot qualificar mai de declaració d'intencions, com diu vostre, un conveni que està en el Bolletí Oficial de l'Estat, que està signat per dos ministeris i que està signat per president de les Illes Balears. Dir això es desconeix, o és un gran desconeixement, o és un gran despropòsit, perquè, evidentment, els convenis passen pel Consell de Ministres, passen per moltíssims filtres administratius i jurídics, com per fer, diguem, amb aquesta lleugeresa, dir que un conveni és una declaració d'intencions. I, en segon lloc, m'apareix una irresponsabilitat, perquè li puc assegurar que quan surt pels diaris una cosa d'aquestes, damunt la taula del ministre de Foment, hi ha una fotocòpia dient que el nostre president considera que això és una declaració d'intencions. Per tant, jo me demano com anirà el senyor Bauzà a Madrid a exigir que mos paguin 443 milions d'euros de conveni ferroviari que hi tenim dret, perquè fa moltíssim d'estona que les Illes Balears tenen una discriminació en transport públic impressionant. Per tant, m'apareix realment vergonyós i, segona, inexplicable, que ja dic, depèn. Això respon a no conèixer encara realment l'administració, de qual cosa estaria preocupat per les mans en què estem, o bé un tàntic despropòsit voler, diguem, d'alguna manera desprestigiar un conveni tan important com 400 milions d'euros. És a dir, anem a veure, les addendes són quan modifiques això. Després del que hi ha són les anualitats, això vol dir l'anualitat. L'anualitat de 2010 l'Estat en va fixar una que nosaltres ja vàrem començar a no estar d'acord, perquè era molt més baixa de que se tocaria. Però l'anualitat més important havia de ser el 2011, perquè les inversions ja estaven molt avançades. Per exemple, n'hi havia algunes ja acabades, com l'electrificació fins a Inca, i aquesta se destren de llevant, que ja estava, doncs, per exemple, entre un 20 i un 30% executada. Per tant, a partir d'aquí ja s'havia de fer una anualitat des del 2011, cosa que no s'ha fet. Però el més preocupant de tot és que aquest conveni acaba el desembre del 2011, que nosaltres ja havíem començat les converses per ajornar més aquest conveni, per allargar-ho, i que si el senyor Bauzà això no ho aconsegueix, doncs s'haurà perdut una quantitat de milions en aquesta terra que serà, la veritat, serà de vergonya. És a dir, això és una cosa que no se pot consentir, no és tolerable, i jo espero que el Manco en el Congrés hi envien diputats nacionalistes d'aquí que defensin els interessos d'aquí d'una vegada per totes, perquè això no pot ser. És a dir, l'Estat s'estan gastant milions i milions d'euros en BAVE, en alta velocitat, i aquí no seran capaços de que se mos pagui realment una cosa que està firmada i rubricada per dos ministeris.